les jornades vaig poder millorar molt el meu nivell de català. Ara he pogut anar a fer Erasmus i no tenia tants problemes com altres estudiants estrangers. A les jornades vivia les 24 hores en català i era justament això que buscava. Les jornades de llengua i cultura catalanes són una oportunitat única per als alumnes de fora del domini lingüístic català de perfeccionar el seu català. Fora classe, doncs, tenim per una banda el que són també activitats culturals, és a dir, conferències, i d'altra banda també tenim una sèrie de tallers. A mi em van agradar molt els tallers de les sardanes i de les jotes. Una de les excursions que vam fer va ser tan preciosa, combinant el Delta de l'Ebre amb la muntanya. Vam conèixer quasi tota Catalunya perquè viatjàvem tots els dies, de fet. Jo us recomano que vingueu a les jornades de llengua i cultura catalanes que es fan cada any a Gironella i Mas d'Enverge perquè us llanceu a parlar i perquè us ho passeu bé amb una colla de gent que tenen el mateix objectiu que vosaltres. Heu de venir a les jornades. Ens veiem l'any que ve a les jornades.